Com a autònom és molt a gust, perquè per mi Bromera és un poc com una família. Quan comences en aquesta professió i dius, hòstia, m'ha tocat il·lustrar un Miquel Galacti i el recordo en el col·legi. Je suis très heureux d'être traduit par Bromera parce que c'est un travail très courageux. Bromera jo crec que és l'editorial que tots els xiquets recordem per quan vam començar a llegir en valencià, els primers llibres que tocàvem un poquet a l'escola. Però te dic, sempre ha sigut molt gratificant i sempre m'he sentit molt a gust i com a casa. Això és una passada. Em va atraure moltíssim el poder viure de primera mà tot el que era el procés de creació, d'elaboració del llibre com a objecte. I d'alguna manera conèixer un poc aquesta editorial que naixia i que per primera vegada arribaven els llibres a la nostra llengua, això a mi sempre me va atraure molt. Jo recorde il·lustracions que després veia i deia aquest il·lustrador treballava per a Bromera perquè me'n recorde a l'escola haver treballat amb els llibres. Quan Bromera va néixer jo tenia 3 anys. Això vol dir que quan em vaig incorporar a l'escola vaig poder llegir llibres de Bromera. Jo la part que veig és la part bonica, vull dir, el llibre quan torna a les meves mans torna acompanyat d'unes il·lustracions normalment que m'agraden molt. Tots d'alguna forma hem passat per Bromera, no? Hem tingut un llibre d'ells i hem crescut en aquests llibres. Non seulement de traduire un livre, mais de suivre un auteur. Bromera suit mon travail, livre après livre. Je suis très fier d'être traduit par cet éditeur, qui est un éditeur très courageux. Però la llengua és un poc el buc insígnia de l'editorial, perquè d'alguna manera és el que ens caracteritza, el que ens fa diferents com a poble, a partir d'ahir lleixen les altres diferències. Els autors són la clau. Crec que amb ells, amb elles, estem escrivint conjuntament noves pàgines de la història de la literatura. Són unes pàgines que enriqueixen les nostres històries personals, però també, sens dubte, heretaran les noves generacions de lectors. Bromera aposta, com sempre, per un catàleg generalista que va de la literatura d'adults a la literatura infantil, en una aposta especial pels autors nostres, per l'obra original i per la traducció d'obra internacional. L'experiència va ser molt gratificant perquè van donar l'oportunitat a escriptors nous, com era el meu cas, de començar a publicar i de fer-ho, a més, en col·leccions noves. Per a mi també, estos 30 anys han representat, com a lector, com a escriptor, molt de la meva vida, no? Tot ha sigut especial en aquesta aventura de Bromera. Bromera no és per a mi una editorial, Bromera per a mi és ma casa, no? La qual cosa et puja l'autoestima perquè veus aquestes persones han pensat de mi, per tant val que... Un referent literari, és un referent per a un grapat d'autors i d'autores. Després et veus també la realització pràctica dels nostres quaderns, les propostes didàctiques en què has participat i et sents molt contenta de tindre tot això en la teva biografia personal. Guanyar el Premi Ciutat del Sira significa la consolidació de la feina que porta fent dels últims 5 anys i també significa que vaig en bon camí i que he carregat les piles per a continuar treballant. Bromera era més que una editorial, naix també amb una vocació d'activisme cultural, d'incidir en la societat valenciana. Era molt important tindre una editorial pròxima com va ser Bromera. Altres editorials han fet la seva feina també, això també ho hem de dir, però ella té una trajectòria molt important implicada dins de l'ensenyament. La col·laboració amb Bromera és un d'aquests exemples molt bons de com una empresa, encara que tinga objectius de beneficis, pot fer una tasca d'ajuda i de compromís i de solidaritat. Què vol que pense d'això? Que és una meravella. I més, una editorial, que això ja costa fer, i tu endavant. Enhorabona.